Partit espectacular, Esport 3 comença servint el Barça, ja posa la bola en joc. Moment rodant el Barça, moment ritmes controlats, Jordi. Sí, de moment, sí, de moment tot. Compte! I canonada! Nunes, Nunes, gol, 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 gol! Però quina fotada, quina pipa d'Elder. El Barça, 21-28 pel descans, gol d'Elder Nunes, aquí veuen la repetició. Bé, comencen amb un 6. Encara a la Bart. Joao Rodríguez! No falla. Gol, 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 gol! Contundència forta en aquest inici de partit. Sí, i aquí evidentment el Blai està pendent de l'Elder Nunes pel llançament de pala. La passada del Pau cap al... Ara provava... El do contra o a la Bar, perquè se li acabava el rellotge. Pot recuperar Jordi Bargalló. Amb elegància creuant la pista. Bola cap a Esteller, la mitja volta, i gol, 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 gol! Revers elèctric, revers ràpid, mitja volta. Amb aquesta mitja volta rapidíssima, gol de l'Aleix Esteller, 1-2, a 23-17 pel final. Bé, i el que diem sempre, no?, aquesta gran passada que ha tingut aquí a... Ben tret de la seva porteria. Entra... Quan empata el Reus, Diego Rojas, 2-2. Doblet del Diego. Sí, el jugador xilè mirava de sortir ràpid el noi, ja pot recuperar el Barça, Pau Bargalló, sol al segon pal! Joao, Joao, Joao! Que no falla, sol, rebent de primeres! Cunt portuguès. I aquí la recuperació boníssima de, diria, d'Elder Nunes, i aquí el Pau, el que dèiem sempre, que veu la jugada abans que surti. Ara la conserva Pau Bargalló buscant algun creuament, algun moviment a l'interior de l'àrea. La deixaran darrere per Nunes. Una passada, quin gol, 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 quin gol ara de Pau Bargalló. Una jugada de pissarra. L'1-4, golaç del Barça. Aquí veiem la repetició, perquè ningú esperava aquesta resolució segurament. Què esperava? 21 assistències. Tot un espectacle. I va Pau Bargalló, jugava a Sant Sadurní, davant de Blai Roca, conserva la bola, aixeca, pica, salva Blai Roca. I curiositat, Joan, encara no hi ha hagut cap temps mort, diria, no?, aquesta segona meitat. Doncs no. Aquí veiem la repetició, com aixeca i pica, li intenta per sota la xella, però... Amb una passada llarga de Jordi Bargalló, podrà recuperar el Barça. Vale, es posa al mig, ara surt l'Elder. I a partir d'aquí, doncs intentar buscar aquell llançament o aquesta passada ràpida a baix. Un altre gol de Nunes, que forada porteria, Elder Nunes, ja avisat. Un gol del portuguès. Inapel·lable, eh? Aquí veiem. I això, el que dius tu, a peu parat, aixeca la pala i a l'escaire. Una jornada, com dèiem, que hi ha hagut també... Lliga Europea Femenina. Se l'emporta el Llorca, que té passadís. Atura Blai Roca, encara recupera Marc Grau i torna a marcar el Barça. Marc Grau fa l'1-6. I bé, ha sigut una avui en aquest partit, no? Un bloc aquí del Pau, això ho aprofita el Sergi. Entra, aixequi pica per buscant la xella del Blai. L'ha deixat morta i aquí... Batent a ple en el... Entre Reus, final 4-4 entre Reus i Liceo, la lluitava Marc Grau. Encara hi ha hagut intensitat en aquesta darrera acció. Marc Grau, que buscava un últim llançament i final. Final de partit a l'Ateneu Agrícola, victòria del Barça per 1-6. Dos gols de Joao Rodríguez, dos gols d'Elder Nunes, també han marcat Marc Grau i Pau Bargalló per part...